significa una cosa molt important, que és un acte de reconeixement a la feina que fan dia a dia, d'agraïment a la feina que fan dia a dia i un acte en què el col·lectiu se sent partícip d'un projecte molt important i d'un projecte col·lectiu, d'un treball en equip que implica moltes persones i que s'intenten premiar en aquest acte que fem anualment i que esperem seguir fent perquè aquestes persones sentin l'escalf d'aquest treball en comú i del reconeixement a una feina ben feta. Bé, jo crec que el més important és estar a prop d'ells per a transmetre'ls aquesta importància del seu paper cara a engrescar a la resta de companys i companyes de les classes a que practiquin activitat física. Si ets capaç de transmetre això als teus dinamitzadors, ells ho portaran a terme de millor manera. Poden estar més còmodes a l'hora de fer la seva funció i de desenvolupar-se dins de l'esport. Crec que és el secret de tot plegat. Crec que és allà on comença la il·lusió, la descoberta. És qui t'ensenya a observar un món, que és el món de l'esport, a introduir-te, a tenir després la llibertat d'haver descobert un esport i triar cap a on vols anar. Per tant, és el secret de aquella part de la societat que treballa a favor de l'esport i a vegades sempre està invisibilitzada o darrere la càmera i que avui són els protagonistes.